presentar-vos a les persones que encapçalaran les 15 candidatures que presentem a la Vall d'Albaida. Candidatures que ens permeten apropar el projecte de compromís a més del 90% de l'aprovació de la població de la comarca, una cosa que no havíem aconseguit mai. Estem molt orgulloses i molt orgullosos de tindre aquestes 15 candidatures i per primera vegada tenim una candidatura en 4 municipis importants de la nostra Vall Blanca que fins ara no s'havien presentat. En primer lloc, i per primera vegada, ens presentem a Fontanars dels Alforins, una candidatura que ha arribat amb tanta força que ens donarà una grata sorpresa el 24 de maig. Avui ens acompanyen el candidat a l'alcaldia, Julio Biosca, i la número 2 de la llista, Rosalía Soler. També ens estrenem a Benigànim, una de les ciutats més grans de la comarca on Compromís no podia fallar. A Benigànim tenim el nostre candidat més jove, el company Joan Sanchis i la seva número 2, Carmen Muñoz. Una altra candidatura nova i amb gent jove, molt il·lusionada i amb molta espenta, és la de Castelló de Rugat. Tenim amb nosaltres el seu candidat, l'incansable Pasqual San Juan, i el número 2 de la llista, Damián Martínez. La gent lluitadora i reivindicativa de la Pobla del Duc també ha donat un pas endavant i es presenten per primera vegada. Ens acompanyen avui el número 2, David Mollà, i la número 4, Patri Montparler. També retorna una candidatura amb solera de la comarca, la del poble de Benicolet, a més, encapçalada per una dona, cosa que ens enorgulleix moltíssim. Tenim amb nosaltres a Llúcia Gregori, la candidata a l'alcaldia de Benicolet, i el seu número 2, Àngel Canet. En la Vall d'Albaida també contem amb candidatures que porten més temps, com la de Salem. Avui no ha pogut estar amb nosaltres Juli Fenollar, el cap de llista, però la candidatura està molt ben representada amb Miguel Montagut, el seu número 2. Un municipi de la comarca on Compromís som tot un referent i on gaudim d'una força desmesurada és Otos. Enguany tenim un nou candidat a l'alcaldia que de segur deixarà el llistó igual d'alt que Emili. Ens acompanya des d'Otos el candidat alcalde Mario Mira i la número 2, Irma Alonso. Continuem avançant per la comarca. Ara és el torn de Palomar, municipi on vàrem aconseguir un resultat magnífic fa 4 anys i que repetirem en breu amb la magnífica llista de persones que ens representen. Ens acompanya avui el candidat a l'alcaldia, Joan San Carlos, i el seu número 3, Sergi Martí. És el torn ara de Montavernet, un poble on també hem sabut treballar de valent i que ara, amb un nou candidat, de segur retornaran l'esperança al poble. Amb nosaltres està Juli Juan, candidat a l'alcaldia, i el seu número 2, Moisés Vidal. A continuació, vos presentem un col·lectiu amb solera, el de Quatretonda. Els veterans de la comarca que ens han ensenyat com es fa la política de baix cap a dalt. Amb una llista renovada i amb més força que mai, tenim a la nostra candidata de referència, Aina Benavent, que serà la propera alcaldessa de Quatretonda, i el seu número 2, Jordi Nadal.
I si parlem de col·lectius amb Solera, també toca parlar de Bocairent. Els companys i companyes de Bocairent han aconseguit una llista amb molt de potencial i tenen un candidat immillorable, el nostre company i amic Manel Delgado, acompanyat de la seva número 2, una dona molt compromesa, Alicia Blasco. A continuació, us presentem la llista del poble que més enveja ens dona la resta de la comarca, a Bullent. La capacitat de treball de la gent de Compromís a Bullent i el seu saber fer els ha portat a una situació immillorable. Són el nostre referent. Avui ens acompanyen l'alcalde i la candidata número 4, Marisol Fernández. Un aplaudiment. De l'alcalde, Jesús Pla. Els que no ens vegem tant per la situació que han patit a l'Ajuntament són els companys i companyes d'Albaida, col·lectiu que ha treballat de valent des de l'alcaldia i el govern local i han retornat l'esperança a les albaidines i els albaidins. Avui ens acompanyen l'alcalde i candidat a l'alcaldia, Josep Albert, i la seva número 2 i tinent alcalde, Lucía Company. Ja quasi acabem. Vos presento a continuació a la gent del meu poble, Llolleria. Un col·lectiu de gent treballadora i molt il·lusionada, on es compagina la veterania i la joventut. Avui ens acompanyen com a anfitrions el nostre benvolgut Julià Elgo, candidat a l'alcaldia, i la companya i amiga Ruth Martínez, número 2 de la llista. Per a finalitzar, us presentem la candidatura d'Ontinyent, la capital de la nostra comarca, ciutat on Compromís ha fet un treball ingent per aconseguir una ciutat millor. Estem convençudes i convençuts que la gent d'Ontinyent sabrà valorar el treball i sacrifici de la gent de Compromís. Avui estan representats dalt de l'escenari pel candidat a l'alcaldia i tinent d'alcalde Joan Gilabert i per la seva número 3 de la llista, una dona amb un compromís enorme, Sílvia Orella.